l'adhesió de la ciutat de Badalona al document Els valors socials del fet casteller, aprovat per l'Assemblea de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya el 24 de març de 2012. Segon, col·locar a la façana de l'edifici consistorial a la plaça de la Vila una placa en agraïment a les colles castelleres Minyons de Terrassa, Castellers de Vilafranca i Capgrossos de Mataró per haver aixecat per primer cop a la plaça castells de nou a la Diada Castellera celebrada el 20 de juny, en el marc de la designació de Badalona capital de la cultura catalana 2010. Tercer, notificar la moció a la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya i a la Colla de Castellers de Badalona. Aquí, senyor secretari, com que no és una moció, sinó que és una declaració, jo el que sí que demanaria és que de forma ràpida, a veure si ens pot llegir també la part expositiva, perquè quedi més clar. Atès que els castells s'han convertit en una de les expressions més brillants de la cultura popular i tradicional a Catalunya, amb més de 200 anys d'història i amb origen al municipi de Valls, atès que els castells es construeixen sobre la base de l'esforç i la coordinació d'un conjunt de persones que de manera lliure s'agrupen en diferents colles en les quals la cultura, la tradició, la identitat i l'amistat fan de nexe d'unió, atès que les colles castelleres estan decidides a mantenir i desenvolupar els vincles d'identificació amb el municipi o el barri on es troben arrelades, portant amb l'orgull i la responsabilitat al seu nom, projectant la seva imatge i el seu caràcter arreu, dinamitzant el teixit social i associatiu del seu entorn i integrant-nos en la seva tradició festiva. Atès que la cultura castellera ha estat molt arrelada al llarg de la història de la ciutat de Badalona i forma part activa de les seves festivitats més importants, com són les festes de maig i la festa major d'agost, protagonitzant actes multitudinaris a la plaça de la Vila. Atès que les colles castelleres són coneixedores de l'acceptació que el fet casteller té en la societat catalana i de l'alt grau d'identificació col·lectiva que els castells, convertits en símbol de la cultura catalana, han assolit i de la responsabilitat que assumeixen com a conseqüència del seu reconeixement com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat per part de la UNESCO, atès que el Parlament de Catalunya, amb el suport de totes les forces representades, va donar suport a aquesta iniciativa mitjançant declaració institucional llegida al ple del Parlament el passat 17 d'abril, atès el document Els valors socials del fet casteller, aprovat per unanimitat a l'Assemblea de la Coordinadora de Colles Castelleres per tal que s'hi adhereixen els municipis que comparteixen els valors de treball en equip, tolerància, compromís amb els altres, esperit de superació, comunicació, civisme, etc., i que consten en el document, així com el compromís d'actuació conjunta de les colles en la recerca i en l'adopció de mesures en matèria de seguretat, atès que la plaça de la Vila es va convertir, segons marca la tradició, en plaça de nou, a l'haver-se aixecat per primera vegada en aquesta plaça castells de nou a la Diada Castellera celebrada el 20 de juny i en el marc de la designació de Badalona capital de la cultura catalana 2010, en relació amb els antecedents exposats, els sotassignats, els grups de l'Ajuntament de Badalona, proposen al ple municipal l'adopció dels acords que han estat abans esmentats. Molt bé, ara sí, endavant, té el seu torn de paraula la senyora Lourdes Fernández, en representació de la Junta i presidenta de la Colla Castellers de Badalona. Hola, bona tarda, il·lustríssim senyor alcalde, senyores i senyors regidors, ciutadans presents al ple. El 16 de novembre del 2010, els castells van ser declarats per la UNESCO Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, esdevenint un referent simbòlic de la cultura catalana al món, un referent sòlidament arrelat a la nostra societat. Però els castells no només són plasticitat i tradició viva, sinó que en la pròpia essència castellera hi trobem un conjunt de valors que la seva pràctica posa en lloc. Uns valors que la mateixa declaració de la UNESCO reconeixia com a positius i universals i que són el nostre veritable patrimoni. En els castells tots fem pinya per assolir un objectiu comú, per superar obstacles o per superar-nos a nosaltres mateixos.
canalla i adults, siguem com siguem, vinguem d'on vinguem i pensem com pensem, tots són iguals davant el repte que ens proposem. Tothom és necessari i ningú imprescindible. Aquests valors que ajuden el món casteller a créixer, tot mantenint la seva essència, són també importants en el si de la nostra societat. Integració i tolerància a la diferència, fer pinya davant els objectius comuns, treball en equip, autosuperació, igualtat, espírit democràtic, solidaritat dins del col·lectiu, esforç i autodisciplina per superar els reptes. Aquests valors, entre d'altres, són els que el món casteller vol transmetre a la societat en la seva activitat. Per tal de protegir-los, després de la declaració com Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, les colles castelleres van redactar el document dels valors socials del fet casteller, que va ser aprovat per unanimitat en l'assemblea del 24 de març del 2012, en el que ens comprometien a preservar-los i difondre'ls. Des d'aleshores, moltes institucions i ajuntaments ja s'han adherit a aquest document. Els castellers de Badalona portem aquests valors a la ciutat alhora que portem el nom de la nostra vila arreu del territori. És per això que som aquí, en nom de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, per demanar a l'Ajuntament de Badalona que també s'adhereixi a aquest document, tot reconeixent la tasca dels castells i alhora els valors positius que aporten a nivell social. Alhora també els volem agrair el reconeixement que per nosaltres com a colla i pel món casteller en general té l'aprovació d'instal·lar una placa a la façana de l'Ajuntament que acredita que la nostra plaça de la vila és plaça de nou, categoria que només tenen unes poques places arreu del territori i que ens agradaria poder descobrir en el marc de la Diada de Festes de Maig el proper 18 de maig. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo crec que parlaré en nom de tots els grups municipals, manifestar la nostra satisfacció per fer aquest reconeixement al que representen els castells a la nostra ciutat, per al que simbolitzen, que jo crec que el manifest, però d'una forma molt especial vostè, en representació de tots els membres de la Colla Castellera de Badalona, ha traslladat i per tant la vull felicitar i dir que estarem molt orgullosos i molt feliços de compartir el dia que tinguem que posar la placa a la façana de l'Ajuntament, que aquest acte institucional el puguin compartir tots vostès, evidentment celebrant-ho amb un castell. Per tant, moltes gràcies, moltes felicitats i traslladar-hi l'agraïment de tot l'Ajuntament i de tota la ciutat, a tots els que són membres de la Colla Castellera de la ciutat de Badalona. Doncs passaríem al següent punt. Sí, endavant, perdó. Només volem agrair als grups municipals i al mateix govern municipal el suport que hem rebut des del primer moment per fer possible aquesta declaració institucional d'adhesió al document dels valors del fet casteller. Il·lustríssim senyor alcalde, senyores i senyors regidors, en nom dels castellers de Badalona i en el món casteller, gràcies per aquest reconeixement. Moltes gràcies i espero que dintre d'unes poques setmanes ho puguem celebrar a la plaça de la Vila. Molt bé.